a Monorama, a Binissalem, perquè allà també es celebra la festa de Sant Jaume, però nosaltres hem volgut saber quina és la història d'aquest sant i per què a l'escut de Binissalem hi ha una copinya. Ja vos dic jo que el sant molta cosa té a veure amb la copinya. Ara ho veureu. Jo perquè som mallorquina i sé ben cert que som a Binissalem, però no m'hi havia fixat mai que en aquest poble tot té forma de copinya. Un que ve de fora, segur podria pensar perfectament, que ve a fer el Camino de Santiago. Bueno, jo vull saber per què és que aquí tot té forma de copinya. Vaig a veure mai que trob. Tu m'has dit per què si vinis a l'any teniu tantes copinyes? No, no, no te sabria dir per què. I nosaltres on venen? De la mà, supos? No ho sé. Com és que teniu tantes de copinyes per poble? Copinyes? Quines copinyes tenim? No tinc ni idea, reina. La veritat que no ho sé. No ho sé, jo crec que deguem veure aquesta cosa tan guapa de mà, deguem dur cap aquí. Que això m'agrada molt el marisc, hi ha tantes vieires, oi? Què és tot això que teniu pel poble aquí en revolta? Aquí jo no, el marisc no m'agrada molt, i a més fa mal. O si val més unes bones costelletes d'aixot, que també tenim unes carnisseries molt bones i ja venen per a tet. No tinc ni idea, no. Però vol dir que no està ple de copinyes, o no? No, que on són les copinyes? Ai, perdó. Com és que teniu tantes de copinyes, no us veu? Jo no, però si en sap per què hi ha tantes copinyes. No, no, no m'havia fet mai aquesta pregunta, en el cuc que tenim de Binissalem. Santiago, el de Santiago, també té un. Cosa saben per aquí, cosa saben. No, sí, no saben, també té com les cases de copies, tal vol també desaparèixer, jo no ho sé. Mam, mira, jo crec que aquest senyor té cara de que mos pugui ajudar. Mam, l'amo, com és que aquí a Binissalem teniu tantes copinyes com aquesta d'aquí darrere? Home, això és un escut que encara no és oficial. Tenim aquest escut de la copinya perquè, segons la tradició, s'ent el patró del poble Sant Jaume, en versió forastera Santiago, se va adoptar aquest escut perquè aquest apòstol i peregrí duia aquesta copinya que no era més que una vieira gallega, que no tenien tesón de plàstic, afortunadament, empleaven aquesta vieira, aquesta copinya, per agafar aigua i beure. Però com arriba tot això aquí a Binissalem? No, un moment determinat, la gent del poble va optar per fer patró del poble Santiago, més ben dit Sant Jaume, i clar, de veure, ni quin de parar un escut. I el que se'ls va ocórrer va ser la copinya. Però jo n'he vistes de moltes cartes, n'he vistes de permuntar, aquesta, per exemple, que tenim aquí darrere, és per avall, i diríem... Amb la closca cap de fora. Sí, això aquí té qualque norma per... Sí, no, no, això demostra que no, la gent no sabia un pot de què anava i cadascú campi qui pugui ha anat fent copinyes al libitum a la seva manera. Hi ha un estudi preparat i sembla que cada la copinya en les puntes per amunt i en lloc de donar molt l'esquena, dona molt la cara. Vai, aquí aquesta que tenim aquí darrere la tenim totalment al revés. Però és que en el poble n'hi ha de tota casta. N'hi ha cap per avall, cap per amunt, una que me la dona a la cara i qualcuna que me la dona al cul. I el sant, on el teniu altres? Sí, aquí a Binissalem el sant era el patró, Sant Jaume i l'Assumpció. És a dir, 25 de juliol i 15 d'agost. Però llavors un capellà que hi va aquí, que ja està jubilat i que, com diu el Quixot, de cuyo nombre no quiero acordarme, de manera unilateral, aquest senyor va canviar el nom del patró del poble i va parar a Santa Maria de Robines. S'aprofiten les festes de la Bernada. Però entra a dir-li que li cerca la Mare Déu de Robines i no la trobes. Saps on està l'únic quadre que hi ha que fa 50 anys es va pintar, vull dir, recent, a dins la sala de plen de l'Ajuntament. I hi ha també una petició perquè aquesta Mare de Déu que està dins l'Ajuntament, que no hi té cap feina, perquè la Mare de Déu no ha de sentir les bregues que tenen els regidors, de doblar l'Iglesia, que és aquí on toca. Bueno, Santiago, moltes gràcies per tota aquesta explicació i, sobretot, molt d'any tard que ve Sant Jaume i que passeu molt bones festes. Sí, jo faré festa, malgrat el meu nom sigui forestarat, però no me puc enviar. Jaume i Santiago, ja ho sabeu, el mateix. Molt bé. Bueno, ja ho veus, moltíssimes gràcies a en Santiago Coll per aquesta explicació i per aquesta visita a Binissalem.